La Unió Llauradora i Ramadera denuncia que la Conselleria d'Agricultura continua sense publicar l'ordre d'ajudes prevista per a compensar els danys causats per diverses espècies cinegètiques en la Comunitat Valenciana, en un escenari d'augment de la població de conills i senglars, coincidint amb la primavera i amb un període tan prolongat de sequera. La Unió assenyala que la competència de caça i fauna és de la Conselleria de Medi Ambient, però la d'establir compensació de danys a les persones afectades competeix a la d'Agricultura. Per això, l'Organització Agrària insta la Conselleria d'Agricultura a la tramitació urgent de l'ordre de bases reguladores i convocatòria de les ajudes, considerant també insuficient la línia pressupostària de 250.000 euros ja publicada en el Diari Oficial de la Generalitat Valenciana. Cal recordar que el conseller José Luis Aguirre va anunciar el passat 4 d'agost de 2023 una línia d'ajudes que no aplega al sector agrari. Se van destinar 250.000 euros, que són totalment insuficients, i per això és urgent l'aprovació d'una normativa per a conèixer els requisits d'accés a les ajudes promeses. Una altra de les propostes de la Unió per minimitzar els efectes de la fauna salvatge és que totes les administracions que tinguin competències implanten un règim sancionador per a les persones titulars de finques abandonades que causen danys a cultius confrontants. Segons les dades de l'Organització Agrària, les pèrdues originades pels efectes de la fauna salvatge al camp valencià durant l'any passat van ser superiors als 45 milions d'euros. En un context de sobrepoblació i de danys en diversos cultius, que encara s'agrava més per la conseqüència de la sequia, pues les pèrdues ocasionades l'any passat ja van ser superiors a 45 milions d'euros i al ritme que anem possiblement enguany superem eixes xifres. La propera setmana la Unió té programada una entrevista amb la consellera de Medi Ambient, Salomé Prades, en què li traslladarà també aquesta problemàtica de la fauna silvestre i la seva incidència en el camp valencià.